començament de l'estiu, una de les primeres tasques que fem aquí al Penedès és la poda en verd o l'esporgar. Aquesta consisteix entre tots els rebrots de la soca i els pàmpols que estan davant del raïm, de forma que els tractaments, a l'aire, el raïm quedi més despejat i, en definitiva, poder fer vins de més qualitat. Les ovelles amb l'esporga en verd van bé perquè es mengen els pàmpols i amb la combinació amb l'herba doncs van combinant herbes bones de les vinyes amb els pàmpols. I llavors el raïm no el toquen perquè com que no hi ha cap animal en estat salvatge que es mengi una fruita verda. I per això va a la mar de bé. Aquesta feina es fa entre el moment de la floració i l'envert, que és quan canvia el raïm de color i començaria a generar sucres. Així doncs, utilitzem un recurs natural per obtenir aquí al Penedès grans vins.